¿Qué cosa? No veo heridas de guerra. De Borriol. Por eso, tanto el Ayuntamiento de Castellón como el Club Atletisme Running Castelló queremos reconocer. La Marató també és una dels millors aparadors, dels millors escaparates internacionals que pot tindre aquesta ciutat i també aquesta província. És un focus d'atracció turística, un focus de noves oportunitats i un focus per al qual molta gent ens coneix i després acaba repetint visita a la nostra terra. Per tot això i per molts arguments més que podria donar-vos, des del govern de la província volen molestar des del primer moment al costat de la Marató de Castelló. Vam molestar com a patrocinador institucional, al igual que intentem estar al costat de totes les bones coses que passen en aquesta terra. Com sabeu, l'esport és un eix estratègic per a la Diputació. És una de les millors ambaixades per a ficar en valor els recursos únics que té la nostra província.